La via de ronda de Maó acollirà en pocs mesos un carril bici perquè els ciutadans que aposten per una mobilitat sostenible no hagin de circular per les voravies d'aquesta circunvalació. El tram gestionat pel Consell de Menorca entre la rotonda de la Salle i l'escola Maria Lluïsa Serra ja està adjudicat i es començarà a construir d'aquí a un mes i mig. Ara l'Ajuntament acaba de licitar les obres del tram de la seva competència entre l'escola Maria Lluïsa Serra i la carretera d'Es Castell. Hem de tenir en compte que a diari hi ha moltes persones, tant de Sant Lluís com d'Es Castell, que es desplacen a Mó per fer feina o per estudiar o per qualsevol activitat i que amb aquesta iniciativa creiem que podrem contribuir a reduir el nombre de vehicles que dia a dia venen d'aquests dos municipis. Per la seva banda, Aena ha començat a construir un carril bici a la carretera de l'aeroport pensat per a treballadors i viatgers sense maleta. El Consell unirà aquest carril amb el camí vell de Sant Climent per comunicar aquesta població amb Maó. Per poder construir-ne més a zones interurbanes, el Consell ha d'aprovar primer un nou pla director de carreteres. Ara el màxim que podem fer és anar cosint trams que ja estan fets o trams que es faran, com ara aquest de Mó, que hi unirem nosaltres amb el nostre, però no podem planejar carrils bici per ser, sinó que ha de ser sempre unint. Ciutadella és el municipi amb més trams de carril bici de Menorca, amb més de 9 quilòmetres, enfront dels 4,8 de Maó o dels 8 que sumen els 3 municipis de Llevant.